La neu ha posat el país en alerta. El dimecres les comarques del sud de Catalunya i el territori de Lleida, poc acostumats a aquestes precipitacions, s'han despertat amb un paisatge blanc. A casa nostra la neu no ha fet acte de presència. Les baixes temperatures d'última hora de la tarda i de la nit del 4 de febrer, però, han deixat el Montseny més emblanquinat. La cota de neu ha arribat aquest dijous fins als 200 metres d'altitud. El Parc Natural es va llevar dimecres amb els seus cims enfarinats. La cota va arribar fins als 700 metres. A primera hora del matí, la màquina llevaneu s'enfilava cap als trams de carretera on la neu hi havia calat. La boira va cobrir tot el massís durant les primeres hores del dia. A Cardedeu van caure alguns flocs, però amb poca consistència. El terra no va quedar impregnat de neu.